Hola, bona vesprada. Anem a començar les cançons de flauta, ¿vale? Però primer de tot, pensar bé en la posició. Estem asseguts o en peu, tenim que tindre l'esquena recta, els braços tenen que estar relaxats, ¿vale? I la flauta té que tindre esta posició, en este angle. No podem tocar aixina ni aixina, ¿vale? Bé. Segon pas, la mà esquerra és la que té que anar dalt. Tapem el foradet de darrere, ¿vale? Tapem el foradet de darrere i el primer foradet amb l'índex. I esta és la nota Si. Tapem dos foradets, serà la. I també tapem tres forats i fem el Sol. Aixina sonen. Per a que soni aixina i no aixina, tenim que bufar en cada nota, com si digueren du, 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 però sense dir-ho. Si, la, sol, i repetim. I ara, sol, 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 la, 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 la. Repetim. I acabem Si, la, sol. I ara sencera. 1 i 2. ¿Preparados? ¿Preparats? ¿Preparades? Ara sense mirar la partitura. Molt bé.